J. Hernáiz patrocina este informatiu. Este dijous comença el Nadal a Gandia amb l'encesa de llums. Del 2 al 4 de desembre torna en la seva segona edició la Fira Borgiana. Este dijous arriba el Nadal a Gandia. Més d'un centenar d'activitats és el que ha programat el consistori des d'este 1 de desembre fins al 6 de gener. Propostes per a tots els públics i edats i de diverses disciplines artístiques que arriben en unes festes nadalenques que ja seran sense restriccions. La plaça Prado serà de nou el lloc triat per al tradicional encesa de llums de Nadal a les 18 hores i després els assistents podran gaudir de les primeres Nadales. Serà a càrrec de la cantant Gisela, la veu de Disney, així com de tres cors de xiquets, el Carmesina, el de l'alumnat del Centre de Música del Districte Marítim del Grau i el cor del Col·legi Les Colines. A partir d'este dia s'inicien unes setmanes festives que l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha descrit com a dies d'esperança, que suposen també una època de revulsiu econòmic, social i emocional. Un Nadal que enguany recupera a Gandia el naixement en la plaça Major, una figura central de 4 metres d'alçada i que és fruit de la col·laboració estrenada fa uns anys amb el Gremi d'Artistes Fallers i que en este cas és obra de José Gallego. Tindrem un naixement de 4 metres d'alçada fet per, a través del conveni de l'Ajuntament amb l'Associació d'Artistes Fallers. Torna el naixement a la plaça Major, serà un dels grans elements d'atracció del Nadal i estarà, com vos dic, elaborat per l'Associació d'Artistes Fallers, en concret per la mà de l'artista José Gallego, que s'encarregarà de esta obra d'artesania, que serà un naixement segur molt fotografiat estos dies de Nadal. Unes festes que arriben immerses en el debat sobre l'eficiència energètica per la il·luminació dels carrers. En el cas de Gandia, José Manuel Prieto ha recordat que a la ciutat ja fa anys que s'aposta per llums LED i il·luminació sostenible. Això sí, l'alcalde de Gandia ha apuntat que enguany les mesures de les nostres cases passen també al carrer, encara que ha insistit que la ciutadania i els sectors econòmics, és a dir, comerços, hostaleria i locals d'oci, no ho notaran. Els dies laborals les llums estaran enceses fins a la 1 de la matinada, mentre que la vespre dels festius i els dies festius s'apagaran a les 4 de la matinada. Hi haurà un estricte compliment de la norma, però això serà perfectament compatible amb l'alegria del Nadal, de manera que els ciutadans no notaran el necessari compliment d'aquestes normes en matèria de sostenibilitat. Què vol dir això? Que en les jornades laborables i com a novetat, l'enllumenat de Nadal s'apagarà a la 1 de la matinada, però en les vespres de festiu i festius l'enllumenat s'apagarà a les 4 del matí. Entre eixe centenar d'activitats previstes destaca el Nadal al Serrano, amb funcions per al públic familiar el 26, 28 i 30 de desembre, amb propostes d'espectacles musicals, de circ i de màgia. A més, una de les novetats d'enguany és una exposició que recorre la història del joguet i que s'inaugura este dijous a la Casa de la Cultura. Seguint aquesta línia, no, que portem els darrers anys treballant, les exposicions familiars estan siguent tot un èxit a la Casa de la Cultura, perquè Gandia és una ciutat que té molta inquietud. Igual que aquesta expo de Mafalda, per exemple, i de Quino, va ser tot un èxit, estem segurs que aquesta exposició, que també serà interactiva i que pràcticament recorre tota la història dels joguets, serà tot un èxit i agradarà moltíssim a tots els ciutadans de Gandia. Del 2 al 4 de desembre torna en la seva segona edició la Fira Borgiana, un esdeveniment que commemora el llegat històric i cultural de la família Borja Gandia, a través d'una iniciativa festiva, gastronòmica i cultural que tracta de consolidar-se com un atractiu turístic de la ciutat, dirigit a potencials visitants tant de les comarques centrals valencianes com a aquells que s'animen a passar uns dies del pont a la platja de Gandia. Per a tots ells s'ha concebit esta iniciativa, que suposa també el tancament de l'any jubilar en honor a Sant Francesc de Borja. Esta iniciativa s'emmarca, a més, en la col·laboració amb Turisme Comunitat Valenciana per a la promoció de Gandia dins de la Ruta Borja, Mercat Gastronòmic Borgià en la plaça Prado, Fira de la Cervesa Artesana en la plaça Escoles Pies, gincanes, correfocs, zones de xoc infantil, a més de visites a diferents espais clau per entendre el llegat Borja, com ara el Palau Ducal, el Centre Històric o l'Alqueria del Duc, són alguns dels plats forts de les activitats previstes al voltant d'esta Fira Borgiana, com ha indicat el regidor de Turisme de Gandia, Vicent Mascarell. Això és una excusa perfecta per atraure el turisme de proximitat, aquell turisme de dia, de vesprada o de nit,
per a que vinguin a la nostra ciutat a complementar un dissabte, un diumenge, fonamentalment dirigit a les comarques que s'envolten, però també una gran oportunitat per a seduir a tots aquells visitants que al llarg d'este pont de la Puríssima o que enllacen amb el pont de la Constitució estan a la nostra platja, que també tinguin un complement a un dia diferent i siga, com he dit abans, una excusa per a conèixer Gandia. Però sense dubte, una de les activitats més destacades d'esta Fira Borgiana serà l'acte inaugural, amb videoprojecció i pirotècnia, que es durà a terme el divendres 12 de desembre a les 19 hores en la plaça Major. A continuació, en este mateix espai, es projectaran tres passes d'un videomapping cada hora, des de les 8 de la vesprada. Com a anècdota i forma de promoció en xarxes socials, es durà a terme un fotocall molt especial, com ha indicat la tècnica de turisme, Marina San Martín. Al Passeig de les Germanies tenim el Mercat d'Artesania, el Mercat de Nadal, i ahir estarà un punt informatiu on hi haurà merchandising de la fira amb la imatge i els programes. I trobarem allí l'escultura del nostre bou borjà gegant per a que la gent pugui fer-se fotos. N'hi haurà també un reclam, han fet una acció divertida per a que la gent s'emporti un record divertit i al mateix temps atraure un públic més jove. Hem fet posarem una instal·lació amb un fotomaton d'estos de 360 graus. La recuperació de l'antic traçat del tren Carcaixent-Dénia convertit en via verda continua avançant. Després de completar ja el tram entre la localitat de la Ribera i la platja de Tavernes, ara la ruta continua el seu viatge cap al sud. El traçat entre el Portillol i la Costa Ballera està a punt amb espaços per a vianants i bicicletes sobre la CB50 al costat de l'Ull al Gran, ja en funcionament, i ara és el torn d'iniciar el camí cap a Gandia. De totes aquestes qüestions i de l'actual projecte que està sobre la taula, parlaven fa uns dies totes les administracions implicades. Representants i tècnics dels consistoris de la Safor i la Marina Alta, al costat de la Generalitat Valenciana i la Diputació de València, comandats per la diputada de Mobilitat Dolors Gimeno i la presidenta de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, Assumpta Domínguez, van donar compte de l'actual estat d'este projecte global que intenta recuperar l'antic traçat del ferrocarril. La presidenta de l'ENS Comarcal ha explicat a Telesafor que serà un recurs turístic envejable, ja que la connexió entre Tavernes i Gandia discorrerà per la Marjal, un paratge d'alt valor ecològic. Precisament, Assumpta Domínguez ha destacat que s'ha avançat molt en els últims anys en este projecte i també es podrà seguir aquest ritme en el traçat nou. Serà gràcies a que s'ha marcat la ruta per terrenys de titularitat pública i els tràmits administratius seran menys complexos i no seran necessàries tampoc les expropiacions. A més, en la reunió, l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Balaguer, detallava que des del consistori també estan ja treballant en el tram d'esta via que connectarà la ciutat comtal amb el Verger per arribar després fins a Dénia. La Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor, FAES i Caixa Popular han rubricat un conveni de col·laboració entre totes dues entitats per a impulsar accions conjuntes. L'entitat de Capital Valencià sempre ha estat al costat del teixit associatiu de la Comunitat Valenciana i ara obre horitzons a la comarca de la Safor per a continuar enfortint, en este cas, el sector empresarial. Uns beneficis als quals podran optar tots els associats de la federació gràcies a condicions i finançament especial, com ha destacat el director de zona de Banca Empresa de Caixa Popular, Juan Callur. Això sí, no sols es tracta d'operacions bancàries, sinó que l'entitat estarà present en totes aquelles accions i formacions que realitza FAES per a continuar creixent de la mà. Molt pagats de poder firmar avui este conveni de col·laboració que porta endavant pues, un dinamisme en la comarca, una millora de la professionalització de les empreses i, en definitiva, el que busquem apoyant a FAES, a la federació, és que el teixit productiu empresarial de la comarca pues, siga més enfortit. Es tracta de l'inici d'un camí conjunt, com ha volgut recalcar el president de la federació, Juan Pablo Tur, que ha agraït a Caixa Popular aquest interès de col·laboració. El president de la federació considera clau esta cooperació entre tots dos. Nosaltres necessitem cooperació, no només col·laboració. Una cooperació és la implicació de les dues parts dins del projecte de la federació. Ahí és on treballem i s'aporta. No només és un projecte que el que fa és col·laborar, sinó que és la cooperació. I en els temps que hi ha, la cooperació és el que marca la diferència. Este dijous, 1 de desembre, es celebren eleccions sindicals en els centres d'ensenyament públics, tant d'àmbit universitari com no universitari.
En aquest sentit, el coordinador d'acció sindical de l'Estepa València, Marc Candela, s'ha passat pels estudis de Ràdio Gandia SER per a donar a conèixer la proposta en la qual concorre el Sindicat de Treballadors de l'Ensenyament del País Valencià. En aquesta entrevista, Candela ha llançat un titular més que preocupant. El confinament durant la pandèmia ha provocat alteracions en les relacions socials dels alumnes, que ha derivat en problemes en el desenvolupament de la seva personalitat en unes etapes que són decisives, que fins i tot s'ha traduït en repunts de l'assetjament escolar. El portaveu de l'Estep manté que el professorat està fent un excel·lent treball per a reconduir aquesta situació. Important victòria del club de futbol Gandia que golejava al Silla ahir en el Guillermo Lagüe per 4-1. Després de la derrota dura i possiblement injusta de la setmana passada en el Sant Gregorio, el conjunt blanquiblau afrontava la jornada 11 de tercera ref amb les ganes de reivindicar el bon treball fet durant la setmana i la gran pinya que és el conjunt dins del vestuari. I la veritat és que no va poder eixir millor el pla de joc ideat per l'estratega blanquiblau Adrià Ferrandis. En esta victòria, com dèiem, 4-1 front al Silla, es van viure els millors minuts del club de futbol Gandia esta temporada, sobretot en la primera meitat, on els gandians van dominar d'inici a fi els 45 minuts i van arribar a notar els 3 dels 4 gols blanquiblaus en este encontre. Això sí, el Silla arrencava el partit per davant després de que al minut 1 un contracolp de llibre posara per davant amb gol de Rulo al conjunt de Silla. A partir d'ahí, monòleg blanquiblau. Salva Martí, Miñano i Mauro Imelo i Chimo de penal posaven els 4 gols per a deixar encarrilada una victòria que arrima i molt al club de futbol Gandia a la zona de playoff. El posa en 6a posició. Jota Hernaiz ha patrocinat este informatiu.